A l'Ajuntament de Sant Joan també es viu una situació complicada. Francesc Mestre, d'Unió Mallorquina, lamenta que la batllessa del mateix partit hagi aprovat el pressupost per l'any que ve durant la seva absència. Mestre assegura que el compte no s'ha negociat. Feia temps que la política no generava tant d'interès a Sant Joan, sobretot després del polèmic ple celebrat dissabte vespre en què es va aprofitar l'absència del regidor d'Unió Mallorquina, Francesc Mestre, membre de l'equip de govern, per aprovar els pressupostos. Mestre havia votat en dues ocasions en contra dels comptes proposats per la batllessa Maria Teresa Munà, també d'UEMA, perquè considera que no s'havien negociat. Jo pensava que era molt millor que la batllessa intentés consensuar i xerrar amb altres pressupostos, amb l'equip d'UEMA, amb el comitè, amb el president i amb jo mateix, però segur que aquest sistema no va bé, que s'han de fer les coses d'una altra manera. Crec que la batllessa ha actuat d'una manera que per ella li era beneficiosa i ha aprofitat bé aquesta carta, l'ha jugada, i ara, a partir d'ara, veurem què passa. La batllessa assegura que les decisions que prengui la direcció del comitè local del partit no són vinculants i, per tant, la seva decisió de tirar endavant els pressupostos es ferma. Aquest comitè és un òrgan consultiu pel Partit d'Unió Mallorquina, però que els qui pren les decisions aquí dins l'Ajuntament és l'equip de govern, que mentre no se digui el contrari, en Xis Comesa forma part d'aquest equip de govern. Aquesta setmana s'ha de reunir el comitè local per estudiar el que ha passat els darrers dies. Ahir la cúpula d'Unió Mallorquina, a través de la seva portaveu, ja va anunciar que no intervindrà si no es demana des de l'agrupació de Sant Joan o si la situació esdevé insostenible.